ordinari corresponent al mes d'octubre que s'havia convocat per al passat dimecres 30 d'octubre, avui estem a dimarts 5 de novembre i s'havia ajornat consensuadament a aquesta data per tota la tragèdia que han viscut per la catàstrofe de la Dana. Com saben, este matí en la plaça a les 12 s'han fet 5 minuts de silenci en memòria de les víctimes de la Dana i lamentem tot el que ha passat, però tenim que restablir la normalitat en la mesura de lo possible i procedim al ple de donar-li curs al ple d'octubre. Anem amb la part resolutiva, comencem amb el punt 6. Com no puc vindre gran part de regidors, si volgueu podríem fer una reunió de silenci tots per els damnificats per la Dana. Si esteu d'acord? Estem d'acord. La veritat és que alguns estàveu treballant i estava una representació dels tres grups polítics, però ninguna obsessió. Com ara que estem tots. Fem un minut de silenci. Realitzat este minut de silenci, anem a donar-li curs als punts de l'ordre del dia del ple. Com dèiem, en la part resolutiva, ara que no s'estava escoltant, fet este minut de silenci, anem a donar-li curs als punts de l'ordre del dia del ple. En la part resolutiva comencem amb l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna consideració del Partit Socialista? Jo no trobo res, però com ja no estava, m'abstendré. D'acord, Juan. Alguna consideració per part del Partit Popular? Nosaltres res, però el meu company Vicent, com tampoc estava, s'abstén. D'acord. Així tindríem algun vot en contra? Abstencions? 2 abstencions? Una del PSOE i una del PP. I vots a favor? I 9 vots a favor. 6 de compromís i 3 de contra. Anem al segon punt de l'ordre del dia, que és aprovar la certificació número 27 del mes de setembre de 2024 corresponent a les obres d'ampliació i millora per a la unificació d'un edifici en un del CEIP El Castell, en l'expedient 1566-2024. Com podeu veure, en aquesta certificació ja van amainant les quantitats, estem parlant de 3.884,93 euros IVA inclòs. Alguna consideració, Juan? No, com sempre, a favor. S'ha fet la feina, s'ha de pagar. Alguna consideració del Partit Popular? A favor. Passaríem doncs a la votació. Vots a favor del punt segon? S'aprova per unanimitat. Anem amb el punt tercer, que és ratificar la resolució de l'alcaldia número 2024-691 de data del 15 d'octubre d'ampliació de la pròrroga del termini de finalització del contracte d'execució de l'obra d'ampliació i millora per la unificació d'un edifici dels centres del CEIP El Castell, l'expedient en aquest cas 1084/2021. On teniu tota la documentació i podeu comprovar tot el procés, l'informe, la petició de pròrroga, l'informe del director facultatiu de l'obra, l'informe de l'arquitecte municipal, l'informe de secretaria i bàsicament al·legaven els temes de les modificacions que s'han fet en la cuina, a banda de les plaques solars que estan ampliant-se, i sobretot de la cuina és perquè en aquest moment el curs, com sabem, està funcionant en catering, però la cuina està preparada perquè tinga menjador propi. Ja estan sol·licitant-ho per al curs que ve i aleshores hi ha unes coses que s'han contemplat que millor fer des d'una altra forma i canviar un poc dins del que estava pressupostat i dins del que estava acordat. Això és una de les coses principals que ha fet motivar aquesta pròrroga. Té la paraula el Partit Socialista. A favor.
Té la paraula el Partit Popular. A favor, però quan antes l'acabi millor, perquè ja no puc tenir els últims minuts. La veritat que sí, ens faltaven les pluges. Tots tenim ganes de que es completi definitivament l'obra de l'escola, 5 anys. Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt quart. Ara venen una sèrie de punts que, com saben, des del canvi de la legislació autonòmica hi ha una sèrie de punts de legalització dins de les possibilitats que tenen les diferents casetes de passar per aprovació plenària. Tenim algunes d'aprovació de declaració de situació individualitzada i algunes d'ampliació. Tenim que votar punt a punt? Doncs dir cada punt en les referències i anem votant. Aprovar la declaració de situació individualitzada de minimització d'impacte territorial polígon 14, parcel·la 467, 185, 468, 540, 461 part i 161 part. Expedient 978-2023. Alguna consideració? Partit Popular? A favor. Alguna consideració del Partit Popular? A favor. Passaríem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Perdó, no ho havia vist. Abstenció, vale. Jordi Xavier, un del Compromís, i vots a favor, 10 de la resta de la corporació. Serien 5, 4 i 1. Abstenció. En el punt segon, aprovar la declaració de situació individualitzada, minimització d'impacte territorial, polígon 12, parcel·la 60 i 93. Expedient 1432/2024. Alguna consideració del Partit Socialista o el Partit Popular? A favor. A favor. Passem a la votació. Alguna abstenció? Una abstenció de Compromís. Vots a favor? 10 vots a favor de la resta de la corporació. El punt 6 és aprovar l'ampliació del termini de sol·licitud de llicència de legalització de la construcció polígon 17, parcel·la 100, expedient 142/2024. Aquest és un dels punts que el que deien és que en comptes de demanar la minimització, el que estan demanant és l'ampliació de termini. Alguna consideració per part del Partit Socialista? No, si necessiten més temps per preparar la documentació, doncs n'hi ha que afavorir i donar-los el temps que corresponga. Jo a favor. Gràcies. Té la paraula el portaveu del Partit Popular? No, a favor, tot bé. Passem a la votació. Alguna abstenció? Una abstenció de Compromís. Vots a favor? S'aprova amb 10 vots a favor de la resta de la corporació. El punt 7 és aprovar la declaració de situació individualitzada de minimització d'impacte territorial polígon 15, parcel·la 108, expedient 1417/2024. Partit Socialista, alguna consideració? Partit Popular? A favor. A favor. Passem a la votació. Alguna abstenció? Vots a favor? S'aprova per 10 vots a favor de la resta de la corporació. El punt 8 és aprovar l'ampliació del termini sol·licitud de llicència de legalització de la construcció polígon 13, parcel·la 60, expedient 934/2024. Alguna consideració, Juan? S'ha de fer a favor. Alguna consideració, Lídia? A favor. Passem a la votació. Alguna abstenció? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 9, aprovar l'ampliació del termini de sol·licitud de llicència de legalització de la construcció polígon 14, parcel·la 165, expedient 695/2024. Alguna consideració, Juan? Alguna consideració, Lídia? A favor, perdó. Passem a la votació. Alguna abstenció? Una abstenció de Compromís. Vots a favor?
10 vots a favor de la resta de la corporació. Passem al punt 10, que és una moció presentada pel grup municipal de Compromís per Corbera sobre la crema de la palla de l'arròs, que tant el Partit Popular com el Partit Socialista estaven d'acord en aquesta moció. Se l'havien portat en el grup. No, era la de la violència. Vale, ho dia perquè com en la de la violència sí que anàvem a sumar. Jo en esta també. En esta també, vale. Per a que consti en acta que se suma i que el grup socialista, el Partit Socialista Popular, voldria... Vale, té la paraula el regidor d'Agricultura i Medi Ambient al respecte d'esta moció. Bé, després de passar aquesta desgràcia ja quasi se m'ha oblidat, però en el mes de setembre, a causa de la palla de l'arròs, es van produir diversos seriosos problemes de qualitat de l'aire i quantitat en contra de la salut pública. Cal assenyalar que la gestió de la palla de l'arròs va canviar substancialment des de l'any 2018. En aquest tema es va prohibir cremar en la meitat de l'arrossar i es permetia cremar en zones baixes, de difícil accés a la maquinària i sempre per raons fitosanitàries. Per tant, cal seguir, pensem, les polítiques iniciades en l'anterior govern de la Generalitat Valenciana i apostar per iniciatives més sostenibles que recuperen la matèria amb biomassa que es pugui traure. Per tot això, des del grup de Compromís es proposa, i a l'adhesió del Partit Socialista, es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, instar a la Generalitat Valenciana perquè posi en marxa de manera immediata alternatives sostenibles a la palla de l'arròs. Segon, instar a les conselleres d'Agricultura i Medi Ambient de la Generalitat Valenciana perquè elaboren conjuntament un calendari que minimitzi la crema de la palla i evite la crema massiva i alhora de tots els tancats de l'arròs per evitar la contaminació de l'aire i els problemes i el risc per a la salut que comporta els nivells desfavorables de partícules PM. Tercer, instar a la Conselleria d'Agricultura a autoritzar la crema de la palla només on hi hagi risc de problemes fitosanitaris acreditats i sempre que les condicions climatològiques eviten que el fum invadisca els pobles de les comarques valencianes. Quart, instar a la Diputació de València que seguís portant endavant el projecte Biovaloriza amb el suport de la Universitat Politècnica de València i diverses mancomunitats i que ampliï l'acord amb les mancomunitats del Parc Natural de l'Albufera, Horta Sud i la Ribera Baixa, així com amb la Ciutat de València, per aprofundir en l'ús de la biomassa derivada de l'arròs. I cinquè, instar a la Diputació de València en l'exercici de les seves competències que recomanen als ajuntaments enfortir els sistemes de recollida selectiva de residus agraris i forme els tècnics municipals a través de l'àrea de formació en els programes de reutilització i aprofitament de les restes agràries, com ara la palla de l'arròs, per evitar-ne la crema. Gràcies. Té la paraula el portador del Partit Socialista, Juan. No, el que se diu que és preferible això de coses ben fetes i ja està. El que no podem fer és el que s'ha fet abans, que botem foc i cada un que l'apanyi. Me pareix molt bé. Sí, a favor. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Miriam. Pues nosaltres no estem a favor perquè sí que és de veres que tota aquesta temporada que s'ha cremat la palla de l'arròs hi havia mogolló de fum, mogolló de contaminació, però tampoc és ninguna eixida el no arreplegar la palla, perquè el fer bales de palla de la sega de l'arròs no se fa perquè val moltíssims diners. Tot això que fa que la palla es podrix, al podrir-se va desfent-se la fauna que n'hi ha, com les granotes, els pencotes, les àguiles, que van menjar-se les bactèries de l'arròs i el que fa que després venen, per desgràcia, conforme el que ha vingut ara.
No és tant el tallar, que és el que nosaltres anem dient sempre, que no és tot el tallar, és tallar i arreplegar, o tallar i cremar, perquè no és ninguna solució el tallar i deixar. Si s'arreplegaren les coses, doncs molt bé, seria la solució perfecta, tallar i arreplegar, però no s'arreplega perquè val molts diners i la gent, per desgràcia, avui dia no arreplega els diners per poder fer aquesta inversió en les seues coses, amb la qual nosaltres no estem d'acord. Val, respecte a l'opinió, però voldria deixar clar el meu punt de vista. No se diu que no s'arreplegue, sinó que se faça parcialment i que se busquen alternatives. Precisament perquè jo crec que no estem d'acord tots, hem d'anar tots a una cap al repte, pense jo, del segle XXI, que és el canvi climàtic i les conseqüències. I conscienciar-nos també des del punt de vista econòmic i social contra aquest repte que, per desgràcia, el tenim ja a la porta de casa. Simplement això. Gràcies. Per això jo us començo a dir que pense que no és ni una cosa ni l'altra, que la qüestió serà trobar el mig per benefici de tots. Ni prohibir ni no prohibir, sinó trobar la meitat en tot. Com? Doncs és un poc complicat, però la qüestió és anar buscant solucions i no prohibir tant. Queden clares les postures, passem a la votació. Vots en contra? 4 vots en contra del Partit Popular, vots a favor. S'aprova amb 7 vots, 6 de compromís amb el Partit Socialista. Passem ara al punt 11, que és la moció presentada pel Grup Municipal de Compromís per Corbera sobre el dia 25N, el Dia Internacional de la Violència contra les Dones, que consta en acta que la moció la presenten, s'adhereixen també el Partit Socialista i el Partit Popular. En aquest cas és una moció que ens va fer arribar des de la coordinadora feminista, una corberana. Aquí també volem felicitar des d'ací perquè l'Ajuntament de València en els premis del 9 d'octubre que dona les entitats precisament va donar un premi, un reconeixement a la coordinadora feminista i va ser la corberana Elida Puig la que va replegar este significatiu guardó i és en la que ens ha fet arribar aquesta moció. En aquest cas és la regidora d'Igualtat i Sami Sánchez qui la defensa en nom dels 3 grups polítics. Volia anomenar també a la corberana Elida Puig i donar-la enhorabona pel premi que va recollir a l'Ajuntament de València i res, això dir que la moció va presentada per els 3 partits, anem els 3 a una. El Conveni d'Istanbul, acord vinculant del Consell d'Europa ratificat per Espanya, arreplega entre els seus objectius a protegir les dones contra totes les formes de violència i previndre, perseguir i eliminar la violència contra les dones i la violència domèstica. B. Contribuir a eliminar tota forma de discriminació contra les dones i promoure la igualtat real entre dones i homes, fins i tot mitjançant l'autonomia de les dones. C. Concebre un marc global, polítiques i mesures de protecció i assistència a totes les víctimes de violència contra les dones i la violència domèstica. D. Promoure la cooperació internacional per a eliminar la violència contra les dones i la violència domèstica. E. Recolzar i ajudar a les organitzacions i les forces i cossos de seguretat per a cooperar de manera eficaç per a adoptar un enfocament integrat cap a la eliminació de la violència contra les dones i la violència domèstica. Per tant, com a Ajuntament i com a administració pública més pròxima a la ciutadania, tenim no sols el deure moral, sinó també l'obligació legal de dur a terme actuacions que posen de manifest el nostre compromís amb l'erradicació d'una violència que es coneix present en tots els àmbits de la nostra societat i que té el seu major i més tràgic exponent en els 1.345 assassinats de dones registrats des de 2003, 54 d'ells en el present any. Avui per avui, quan alguns sectors reaccionaris tracten de negar i així invisibilitzar aquesta realitat, hem de demostrar que la lluita contra la violència masclista ha de ser un eix transversal en la nostra actuació com a persones amb càrrec públic, traslladant així als qui puguen estar patint aquesta situació el nostre suport,
i la nostra solidaritat al marge de la nostra posició ideològica. En una societat legalment igualitària, les xifres de morts i agressions contra les dones i les xiquetes i els xiquets continuen sent aclaparadores i any rere any ens indiquen que avui, més que mai, és necessari incrementar esforços i erradicar aquelles actituds i comportaments que reprodueixen la desigualtat i que estan en l'origen de la violència de gènere, contribuint a perpetuar-la. La superació d'esta mena de violència és molt complexa, però s'inicia atallant la desigualtat històrica entre homes i dones, abordant-la des d'un compromís real, amb la implementació de mesures integrals eficaces que es tradueixen en polítiques preventives i d'intervenció des de les edats més primerenques. Per tot això, sol·licitem que des de l'aprovació de la present moció pel ple de l'Ajuntament se doni en lectura en l'inici dels següents plens els noms de les dones i criatures assassinades per la violència masclista per a visibilitzar i explicitar el compromís d'aquest Ajuntament en la lluita de la seva erradicació. Moltes gràcies, Sami. Té la paraula del Partit Socialista. Bueno, això és un tema molt delicat, però aquesta moció té tota la raó del que està passant. Qui ho paga? Les dones. La majoria de vegades, quasi sempre. Sempre n'hi ha algun home que també ho paga, però són els menys. Jo crec que les polítiques que s'adopten cara a la violència masclista no és prou. Haurien de ser diferents. No sé com... No soc l'indicat per dir com, però crec que no és prou. Crec que fa falta més esforç, més ajudes, més apostes perquè les coses no apleguen a passar el que està passant. Perquè és vergonyós que en l'època que estem, que dos mentre veig a la tele, l'home ha mort a la dona i als xiquets, o l'home ha mort a la dona i després ha mort ell. No, mata tu primer i deixa la dona. Però no, sempre maten primer la dona i jo crec que fa falta encara més del que estan fent. No dic que no estan fent, però no, per mi no és prou. Vale, això és. Jo la meva opinió és això. Gràcies, Juan. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Pues a nosaltres també damos la fer arribar i la vez passada amb els companys i tots per unanimitat vam estar d'acord. Clar, això és un problema molt gordo que tenim en la nostra societat. Tal com diu el nostre company, és un poc complicat, però també pense que una de les bases en les que funciona la societat és educar els xicottius, perquè jo crec que ja és l'únic que falta, és començar des de baix perquè quan siguin un poc més majors veuen que això no pot ser, perquè ja no sabem, per desgràcia, això ja no se sap per on agarrar-ho. Tota la vida ha passat, antes no se sabia, ara se sap més per els mitjans de comunicació, però pense que avui en dia, gràcies a l'educació per ahí, és l'única forma de poder aconseguir que algo baixi un poc més. I estem totalment d'acord, conforme s'ha redactat, el significat, i també li vaig donar l'enhorabona i que moltes gràcies per lluitar per aquest problema que tenim a dia d'avui tots, perquè això ens pot caure a tots i en totes les cases ens pot passar. A favor. Efectivament, estem els tres grups polítics d'acord en aquest tema i en el plantejament de la moció. Falten mitjans i mentre n'hi hagin encara dones assassinades i xiquets tindrem que estar lluitant i educant des de la base, com bé s'ha dit. Passem aleshores a la votació. Vots a favor. S'aprova per la unanimitat del ple. Passem a la part B del plenari, l'activitat de control, el punt 12, donar compte de les resolucions d'alcaldia des de l'última sessió ordinària.
Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan. En tinc 3 o 4, però voldria comentar-te-les tranquil·lament. Vale? Pues parlem quan vulguis. Ja ho parlarem. D'acord, Juan. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lilla. A ver, yo no sé si tiene que preguntarlo así, pero varias personas de Corbera me han preguntado per què la gent a la que se li lleva el vado té que refer el tros de vorera que estan pendent, perquè l'Ajuntament demana que ho paguen ells. Si ho poden explicar per poder nosaltres contestar el que n'hi ha que contestar quan ens ho preguntem. Si ho contempla, l'ordenança municipal aprovada en Corbera contempla que tu, quan te fas el vado, te fas i quan te lleves o te tens que llevar per causa justificada, perquè el que comenta són els requeriments perquè ja no s'usava el guant, que al estar revisant tot arran de l'actualització de l'ordenança s'han fet les revisions, i en l'ordenança municipal el que diu és que si tu ja no tens l'ús del guant tens que restablir tu la vorera que en el seu dia t'has modificat. No és una novetat, però... L'ordenança anterior ja era així, i en l'ordenança que modificàrem l'any passat se seguia mantient aquest criteri. Jo crec que el que passa és que com les sedes, quasi totes les sedes se van fer noves fa uns anys, clar, la gent s'ho va imposar l'Ajuntament perquè la van fer i el que tenia el vado li posava la putxadeta. Què passa ara? Que com demanen que ho paguen, la gent pregunta i s'escarota perquè diu ara jo perquè tinc que fer aquest gasto. Saps? Doncs això, contestarem això que ho fica l'ordenança i ja està. Gràcies. Alguna cosa més? Passem ara a la part C, pregs i preguntes. El punt 13 té la paraula del Partit Socialista. Res, Juan. Té la paraula del Partit Popular. Bueno, pues nosaltres volíem contestar algunes coses que se van dir en el reple, que anem a fer política de la bona. Estem contents a Conselleria perquè a Corbera ha vingut el programa Emerge, con lo qual hi ha 7 efectius més treballant per el poble i ens alegrem moltíssim, con lo qual no n'hi ha, deixem molts de bulos i deixem moltes històries perquè les subvencions no s'acaben. Els diners per les subvencions sí que s'han gastat un 74,30% del global de l'any 2021 al 27. En 3 anys es van gastar el 74,30%, con lo qual el que falta tenim que acabar aquests diners fins al 2027. Les subvencions vindran menys, però perquè no n'hi ha fons. I això és l'única explicació possible. I l'altra també és que moltes subvencions s'han canviat de nom, però la subvenció és la mateixa amb menys diners perquè ja no n'hi ha fons. I després una altra cosa, li vaig manifestar el diumenge el malestar perquè no estàvem d'acord, sobretot jo, perquè n'hi ha molta gent del polígono que se me va arribar a mi per conforme s'havia gestionat la neteja del polígon. No estic gens conforme. Estic molt conforme en ajudar en tots els pobles, soc supersolidària, me n'ha anat on tingut que anar més a netejar, a portar, a lo que farà falta. Estic completament d'acord en que l'Ajuntament de Corbera fique camions, fique material, compre el que sigui amb diners del poble, perquè tenim que ajudar, però tenim que ajudar els nostres. I els nostres estaven afectats. I n'hi havia casetes que el diumenge estaven afectats. I quadrilles de xiquetes de Corbera el diumenge van anar a ajudar a gent de Corbera a netejar. Quan Corbera té gent per poder anar. I si així quan Corbera se fan activitats els fins de setmanes i se paguen hores extres o gratificacions, conforme li vulguin dir a aquesta gent, divendres, dissabte i diumenge, en Corbera el funcionari tenia que haver treballat conforme s'ha treballat en tots els pobles de la contorna. O haver demanat, a part del funcionari, s'havia fet també falta demanar gent voluntària. Jo crec que a vostè li va quedar de sobre que nosaltres 4 ens tenia per lo que feia falta més. Li vaig tocar diverses vegades, li vaig enviar whatsapps. Nosaltres haver demanat a netejar el que feia falta. Jo no m'havia anat fora a netejar si tenia que haver netejat en Corbera i haver-los ajudat, perquè el polígono estava fet una grandíssima i fins allà vaig arribar. I ho sap. I jo vull manifestar el meu malestar. I sé que vostè ha anat, ho ha reconegut, però la conversació nostra també sap que va ser un poc. Entonces vull manifestar el nostre malestar per això i espero que les altres vegades tots ens podem equivocar,
però també se pot parlar, i el que igual uno no pensa ho pensa l'altre, el que l'altre no pensa ho pensa el de més per callar, entre tots se pot arribar. Jo sé que nosaltres som l'oposició, no estem en el govern, però igual podem aportar idees, conforme l'aportàvem en el confinament, i vostès les van ficar en pràctica i van eixir, i eren bones, doncs igual podem fer-ho sempre. No fa falta sempre estar així en malestars, perquè jo sí que me vaig enfadar de veres del diumenge, crec que ho vaig dir, que me vaig enfadar ja un muntó, perquè ni eren contestacions ni eren formes. I això és el que nosaltres tenim que dir. Gràcies. Al respecte del tema de no treballar el dissabte i el diumenge és perquè estàvem falts de maquinària. Se va intentar llogar el dia 1, que era festiu, sí que se va treballar totes les hores extres el dijous, treballarem també en comptes d'acabar a les 2 fins a les 4, però no paraven de treure les empreses i no teníem maquinària ni cridarem a diverses persones perquè treballaren el dissabte i el diumenge llogats perquè veien que no donaven coll, i també les persones necessitaven descansar i tenien necessitats d'anar a ajudar a altres puestos, a temes personals, i teníem operaris que no van poder vindre. Si potser no ho han gestionat de la millor forma possible, jo sí que he parlat en algunes empreses dient-los la limitació de mitjans. És que al final les mans eren una cosa, però estava acumulant-se tot. Per això aquesta setmana, a banda dels mitjans propis, ja havíem parlat en una empresa, però no se penseu que ens està costant llogar la Cuba, estan en altres emergències, ens està costant trobar equips de baldets perquè vinguin en compte del dijous, sí que n'hi havia el divendres, que era festius, sí que al final n'hi havia dos, però no és fàcil coordinar tot això. Ara anirem gestionant tot de la forma que estem planificant i les empreses estan continuant traient, i els hem dit, han parlat de 2 parcel·les, estem acopiant tot i ara estan traient molt perquè encara no ho han tret tot. Hi ha algunes empreses que ja han pogut fer una primera fase, però també estan pendents de seguros, de fer fotografies, de que clients revisen coses i encara no han començat. A les casetes del terme, les persones que ens demanaren ajuda tant en rescat, que s'han quedat sense res, les atenguérem, les tinguérem d'avituallament en la Casa de Cultura i després es buscarem una casa 2 dies en el poble fins que se pogueren aclarir. I això també a fer front de l'Ajuntament sense saber un poc quines passetes pegades porten, que ens ho digueren, que ho agraís, ens portarem que si fa falta roba. Al final van ser 5 persones i un poc entre alguns funcionaris de l'Ajuntament i nosaltres portarem una poca roba i ja no feia falta més. I després totes les ajudes que volien fer arribar a altres municipis ens diuen que estaven desbordats i que no estaven coordinant. A partir d'ara ja vindran necessitats concretes, que això també ens hem ficat a disposició de diferents pobles. Cridem directament a alcaldies, a Riola, al Gemesí, a Guadassuar, a Alcúdia, de dir necessiteu alguna cosa concret, i ens han dit ho necessitarem, però de moment necessitem aclarir-nos. I així en el polígon el que estem fent ara és anar veient com s'està netejant, sobretot perquè volem que el fang tampoc s'acumuli en els claveguerars dels invernals, i estem combinant la neteja dels invernals i els carrers en la recollida de trastos. Demà i després demà teníem la recollida habitual del mes de trastos del terme. Hem parlat amb totes les persones que estaven inscrites per dir-los vos ajornem un parell de setmanes perquè n'hi ha prioritat d'actuació en tots els recursos que tenim, més els que es puguen arribar llogats esta setmana, i damunt tenim una llista llarga de les casetes. Les casetes estan tant a nivell de WhatsApp que s'han informat com del cridant per telèfon responent en aquest sentit a l'Ajuntament. Tota la part baixa saben que estan afectats, però a una persona en sa casa, si no te demana ajuda, tu tampoc la pots coordinar. Ni aquí no està, ni aquí és una segona residència i no ha vingut. Doncs nosaltres ara ens fiquem a la disposició de la gent per dins de les nostres possibilitats anar ajudant, però tot en 2 dies no se podia fer. I bueno, hem actuat a trons i abans conforme s'ha actuat en tots els pobles, donant gràcies de que encara no estem mal com en altres localitats valencianes que no és que han perdut els materials, sinó que han perdut vides humanes, que és el més trist. Sí, que hem allotjat a gent de les casetes. Respecte al tema de les subvencions, donar 2 dades perquè queden clares, independentment de que se canvien de nom o no. L'any passat teníem 16 persones treballant a través de subvencions del Labora. Enguany, en Can Fersol, tenim 7 persones de l'EMERGE. Ens haurem vist enfogats aquesta setmana. Enfogats. I una altra dada, que la sàpigues. L'any passat tingueren la subvenció del PACES i pogueren fer el que és l'obra de l'hort del parc del costat de les piscines. Enguany s'ha fet un flaneró bestial per part del funcionariat per poder demanar aquesta subvenció.
La subvenció ha vingut aprovada. Però què passa? Que no té dotació pressupostària. Per tant, feina feta, per res. No podem seguir avançant d'ell. Això és el que hi ha. Has donat la clau. Si no hi ha dotació pressupostària, no podem fer res. I si els diners que són fa 8 anys se gasten en 3, doncs tampoc n'hi ha diners. Així n'ha de clar. És que no n'hi ha més base, Joan. Ens podem tirar tu i jo així peleant fins a les 12 de la nit que s'acaba el dia. Però és que és així. Si n'hi havia pressupostats fins a 2027 780 milions d'euros, 780.000 milions d'euros. En l'any 2023 ne queden 73.630 milions d'euros. On estan els altres? És que no n'hi ha. És que no n'hi ha, per desgràcia no n'hi ha. Ojalà n'hi hagués. Jo soc la primera que vull tocar Corbera. No pa un altre, pa Corbera. Però toca Corbera, Víctor. Que si crec que en això estem d'acord tots. A veure, jo què vull era Víctor, però s'han gastat. I ja està. I així n'hi ha que apitxugar tots. Millor o pitjor, però s'han gastat. I s'han gastat al 2023. Jo no sé com, però s'han gastat. Esperem que a partir d'ara vinguin més subvencions. Estarem atents per gestionar-les. Vale? Els diners que se gasten, òbviament, si hi ha subvencions, intentem optar a totes i se gasten, com és normal. Farien tots el mateix. Per altre costat, òbviament, sí que n'hi ha que dir que n'hi ha un canvi de política. Quan hi havia un govern de la Generalitat, hi havia unes preferències, i hi ha hagut un altre govern de la Generalitat i hi ha hagut altres preferències. I ja està, i que quedi també constància. Cada un fica les prioritats que considera oportunes a nivell polític. Per tant, no és que s'han gastat el diner, és que un s'ha priorit invertir en municipis, en mancomunitats, perquè els fons s'aplicaran en pobles i altres, doncs no. Ni és millor ni és pitjor, és la realitat. Ja està. Per aquest tema, el que comenta de l'actuació que està disconforme, jo puc entendre que estigui disconforme. Jo també, jo voldria tot perfecte i no pot ser, no? Però n'hi ha algunes dades que s'obvien. L'Ajuntament va obrir molts fronts oberts en el mateix moment. És que som així. Com que n'hi havia era tots sants, recordo que era tots sants, no? I n'hi havia que atendre el cementeri, n'hi havia que atendre el pàrquing del cementeri, la neteja, l'assistència, això n'hi havia que fer-ho. O no n'hi havia que fer-ho, n'hi havia que tancar, no, n'hi havia que fer-ho. Per altre costat, abans de que el polígon se bullava l'aigua, l'Ajuntament ja estava treballant allí. I es va dir a tots els empresaris que estaven allí, com és normal, en sa casa, intentant traure i arreglar-se, que ho tragueren fora i que l'Ajuntament se faria càrrec d'això. A tots els que estaven. A tots. Per tant, se va actuar immediatament. Abans de que l'aigua se n'anara del tot, ja estem allí. Per altre costat, se va buscar maquinària externa, com és normal. Per altre costat, se va atendre a les demandes dels pobles colindants. Per altre costat, se va atendre a les peticions de les associacions i altres ens que volien ajudar. Furgoners municipals, portar menjar, agregar menjar, roba, no sé què, no sé quan. Per altre costat, ens cuida Riola i necessitem sí o sí el vehicle. Una volta que aquest govern tenia controlat la situació del pol industrial, que ja estava tot en principi controlat el planteig, la neteja de la cua, la gent que sabia que tenia que treure fora, parcialment retirat, en el conque de que dilluns se continuava, se va decidir ajudar a un poble en urgència. Li pot pareixer bé o mal, però això és la realitat. Un canvi tenim, no teníem més. I li vaig dir que ja han dit així que s'ha intentat contratar altres empreses. A partir d'ahir es va realitzar el dilluns a les 7 del matí perquè seguien treballant. I s'organitza també durant aquest període tots els voluntaris que han volgut anar a ajudar als pobles colindants i a aquest poble, i ho saben. A partir d'ahir, més recursos humans, m'agradaria tindre-los, però no els teníem. O sigui, podrà dir que no està conforme, però amb aquest treball que s'ha fet en 5 dies, no vaig a dir la paraula. De totes formes, una cosa és que ella està dient, vostè està dient que els que estan ahí així no fem falta, perquè a mi se me va dir que no feia falta. Era molt fàcil apuntar-se al Directament. Era molt fàcil apuntar-se al grup de voluntaris i ficar-se a treballar. I si era fàcil? Directament. Se me va rechazar l'ajuda. Directament. I vaig a repetir que les empreses de Corbera, paraules textuals, tenien ajuda de sobre. Textual. No, vull puntualitzar una cosa. El grup de voluntaris es va crear el cap de setmana. Des del primer
moment, jo crec que va ser el dimarts per o el dimecres, que jo anava informant, com fem en la pandèmia, i jo ho he dit i ho he transmetit. Tant Juan com Lídia m'han dit que per lo que faig a A les falta. 7 menys quart del matí va ser la mà que Sí, la meva sí. a tu. 7 menys quart del matí de dimecres. 7 menys Ahir encara no havia passat el que va passar en el polígono. A les 7 estàvem en el magatzem, estàvem parlant per veure la situació de les carreteres i ahir nosaltres estàvem llevant els cotxes arrere. Vull dir, no sabíem ningú la magnitud de lo que estava passant. És més, el dimecres va ser la inundació i el dijous, quan ens ficarem a treballar, ja va ser veure a les 7 de la vesprà se mos ocorrís entrar al casal jove perquè estava llogat i cap de setmana. I clar, va ser quan vegueres la magnitud de les coses, perquè tu el dijous comences a treballar i no anàrem, que això és una cosa que jo els he dit a diverses empreses, jo no he anat porta a porta tocant a les empreses, perquè agarrant el telèfon, mirant els avisos de carreteres i conforme estava tot el poble i un poc coordinant aquesta situació d'emergència, ja ho teníem entre tot, estàvem organitzant pam a pam. Aleshores ahir jo no hem anat ningú casa per casa de les empreses, el que a tota la gent que anaven creuant per allí, en les màquines de l'Ajuntament treballant i els operaris anaven dient-nos aneu traguem i anirem llevant, que encara no sabem ni com. I es va parlar amb dos propietaris del polígon que tenen una parcel·la per dir-los, per favor, l'ecoparc estava tancat, no sabien com anaven a gestionar aquests residus, ni el volum de lo que va vindre, perquè ara ja estan les dues parcel·les plenes, encara no estan totes les naus plenes buides i encara falta tot lo de les casetes del terme. Vull dir, és molt ingent el volum de desperfectes que n'hi ha. Vull dir que això m'ha anat gestionant tot. El divendres es va treballar, tinguérem equips de voluntaris de Valdeig, més un llogat, tots els operaris treballaven en dia festiu, matí i vesprada, no ho vam escatimar en aquest sentit, però clar, al final també teníem operaris, que això també ho han dit, encara hi ha persona d'Algemesí o de València que no ha pogut vindre a treballar, esta setmana s'han començat a reincorporar, el dimecres i el dijous no teníem la plantilla completa. Van tindre dificultats diversos treballadors, tant d'oficines com de l'equip de serveis de vindre. Entonces te veus un poc desbordat per la situació, que no ho han fet tot el bé que deurien. Cert, que ens heu oferit l'ajuda? Sí. Que anàvem planificant a poc, també. I que nosaltres per la nostra part també intentar ficar els recursos dins de les possibilitats i dins de la demanda que n'hi havia, el servici que teníem, perquè el dissabte se van arreglar en una màquina uns camins perquè si venia una altra ploguda era una perillositat. Encara no hem arreglat el terme. Es va fer una actuació d'urgència perquè n'hi havia taponades uns conductes d'eixida i això sí que se va veure per part de la policia, el regidor i algú del Consell Agrari de Corsa va dir això és molt perillós i s'ha quedat taponat i ple de terra. I això sí que se va fer el dissabte. I es va voler que vingueren el diumenge i ja no pogueren vindre, ni altres màquines, que ja les han tingut a la setmana. Ara estem intentant gestionar perquè reforcen. L'equip municipal està a tope. Avui, per exemple, en comptes d'acabar a les 2 a les 3, si fa falta a les 4, vull dir que per a les 3 s'està autoritzant tot el que siga necessari per a acabar això. Però ara, per exemple, és el que han dit. Avui pareixia que els trastos estaven llevats. Ara estan en una fase traguer. Doncs ara anem a reforçar la travega. Perquè avui, per exemple, era més de rascar i pala que de canvi de llogat. Entonces anem un poc així a planificar. Però bueno, el tema dels voluntaris és que tots els que tenien així algun altre, diguem, Valdeig, alguna altra coseta, se n'havien anat a altres pobles. Tots tenim familiars en Llaurí, Algemesí, coneguts, la gent estava un poc desbordat i un poc, per dir-ho, desorganitzat. I en aquest sentit hem anat fent un poc, però bueno, que intentem millorar, que intentem tindre en consideració les aportacions, però quan me dius fa falta roba, fa falta alguna cosa, doncs de moment no, anàvem un poc contra la situació dins de lo que ens anàvem trobant. Però bueno, si no ho han fet tot bé, jo també he demanat a certes persones disculpes en el sentit que jo no he anat parcel·la per parcel·la en el polígon, diguem, assistem per dir, no sé el que vaig a fer perquè estem organitzant molts, o vull dir, era un poc molt precipitat, doncs ara si toca, estarem pendent de difondre totes les ajudes que hi de veure que podem contribuir a seguir ajudant, de netejar els claveguerans, que és una de les prioritats que ens estan vivint ara. Entonces intentarem seguir en aquesta línia dins de les nostres possibilitats i tampoc podíem anar a saco el primer dia perquè venen 2 o 3 setmanes o un mes molt dur de treball incansable. Vull dir, és una cosa, l'esforç que estan fent, que al final volien anar a altres pobles i volien deixar el camí a Riola i bueno, si no ha sigut el més encertat possible, doncs bueno, és la decisió que se va prendre en aquest moment d'emergència.
Gràcies a tots i a totes, i quan són les 8:48 donem per finalitzat este ple.